Ciutadans tots de Borriana, escolteu el pregoner. Avui vos anuncia cridaner que ja s'ha arribat a l'hora del nostre festeig primer. Ja era d'un de primavera, que en el sol es manifesta. A tots ens crida a la festa i el seu carriu ens arrecera per gaudir de la gran gesta. La falla, el cor ens segresta, omplint la ciutat d'emoció per reviure la tradició de cremar com a protesta tot allò que és perdició. El carafal, que en el carrer s'erigís amb il·lusió, expressa amb satisfacció que la feina s'ha pogut fer amb l'esforç de la comissió. La música i la pólvora ens faran acompanyament, anunciant en tot moment que és arribada l'hora del goig i el divertiment. Harmonia i felicitat per poder fer realitat davant de tota la gent la festa gran de la ciutat. Les xiques ben avillades amb el vestit de valenciana enlluernaran tota Borriana i seran molt aclamades per sa gràcia sobirana. Ben orgullosos els fallers, tenint el deure complit, arribarem junts a la nit on els somnis i els delers s'enlairen fins l'infinit. I quan fort prenga la flama del dolç foc purificador, no hi haurà lloc per tristor, pues de les cendres d'una falla en naixerà un altre millor. Ciutadans i forasters, la festa que ens agermana. Per acabar, un crit demana: visca per sempre les falles, visca per sempre Borriana! I això es deu al fet que els que portem les falles al cor ja notem el nostre ànim, l'alegria desbordada que sentim quan s'apropa aquesta setmana. D'ací a res, els monuments fallers
adornaran amb la gràcia dels seus ninots els carrers de Borriana. Per tot arreu s'escoltarà la música i de nou el sol de la nostra ciutat tremolarà amb les mascletades i el soroll de les traques. I a més, en les comissions falleres, tot serà un no parar desfilant amunt i avall. Enguany que estic ací, dalt d'esta emblemàtica balconada, no vull perdre l'ocasió de convidar-vos a tots a gaudir junt a Marta i a mi i amb les nostres corts d'honor d'aquestes falles 2014. Per això vos dic a tots, obriu el cor a la música, a la pólvora i al foc i deixeu-vos portar per esta festa que tant estimem, perquè les falles són tradició, cultura, senya d'identitat i germanor. Xiquets i xiquetes, aquest any jo estic vivint les falles des d'una altra perspectiva. Per a mi s'ha complit el somni que des de ben xicoteta tenia i vosaltres, amics meus, teniu un paper rellevant en aquest fet, perquè què serien les falles sense xiquets? Quan els majors se refereixen a nosaltres, sempre diuen que som el futur de la festa. I jo, que sé del vostre entusiasme i de la vostra il·lusió, sé que el futur de les falles està assegurat. Per tant, vos demane que gaudim del present i que ens ho passem d'allò més bé. Fallers i falleres, borrianencs i borrianenques, ara sí que va de bo. Alceu els vostres estàndards i juntem les nostres veus per poder cridar amb força i que s'entere el món sencer que Borriana està en falles i això ens posa contents. Visquen les falles, visca per sempre Borriana! Falleres, fallers, gent de la ciutat, la festa de les falles crida a la porta i la vostra reina vol deixar-les entrar. Des d'aquest balcó vos demane que ho tingueu tot preparat. Cuiners, amaniu les paelles i fideuaes i les figues albardaes per a la nit de la planta. Indumentaristes i perruqueres, a la dona guapa haveu de posar, perquè vestides de valencianes a la Mare de Déu hem d'ofrenar. Músics, prepareu les vostres partitures per a que la música envaïsca cada carrer. Pirotècnics, abastiu de pólvora a majors i xiquets per a omplir les places de mascletades, traques, tronadors i coets. Artistes, torneu el cartró en monument, pois la falla és la màgia de la festa, l'escultura feta d'il·lusions i sentiments que el foc i el faller tornen en cendra. Vosaltres, falleres, amigues, no pergau mai els somriures, ni eixa llagrimeta de la nit de la crema, perquè les falles del 2014 seran sempre nostres i mai ningú ens les podrà furtar. I vosaltres, fallers, ja ho teniu tot a punt? Carrosses, disfresses, poemes i llibrets? No vos oblideu d'obrir els vostres casals a la gent de Borriana i a qui vinga foraster. Això no són ordres, sinó el desig de la dona que un dia reina vau triar, que ha guardat tota l'estima que li haveu regalat per a tornar-vos-la des d'avui fins al 19 de març. I si ja ho tenim tot preparat, tan sols ens resta cridar que les nostres veus se senten fins en la mar, que les puguen escoltar la Mare de Déu i Sant Blai. Així i ara que tremole el nostre templat. Falleres, fallers, uniu les vostres veus a la meua i al seu ben alt els vostres estàndards. Que la festa de les falles crida a la
porta i els fallers hem de deixar-la entrar. Visca les falles, visca Borriana! Fallers i falleres de Borriana. Esta vesprada ha estat declamat a la porta de la casa de cadascuna de les nostres reines, de Marta i d'Anna, i als nostres carrers i places el pregó que anuncia a la ciutat l'imminent arribada de les festes falleres. Fa un moment, des d'este mateix balcó, el pregoner d'enguany, Carlos Ventura, l'ha tornat a proclamar amb la veu rotunda i emocionada de qui ha volgut fer saber a tots que s'acosten dies de joia. Les nostres reines, Marta i Anna, acaben de convidar-vos a participar i gaudir d'estes properes festes a les que arribeu després de tot un any ple de celebracions, certament, però també d'un intens treball per a tindre a punt no sols els monuments que dins de pocs dies traureu al carrer, sinó també cadascun dels actes que omplen el calendari fester de la ciutat. Vull per això agrair-vos tantes hores d'esforços per procurar que a les vostres comissions i a Borriana les falles mantinguin un nivell que ens permeta seguir sent una plaça fallera de referència. Si les festes les viviu amb felicitat, si vos donen el plaer de gaudir-les amb les vostres comissions, els vostres amics i les vostres famílies, rebreu, sens dubte, i qualsevol que siguin les valoracions dels jurats, el guardó més preat al que podeu aspirar. El reconeixement de la vostra impagable contribució a l'enaltiment de la festa fallera a Borriana. Per això, vos transmet la gratitud de l'Ajuntament i de la ciutat pel vostre quefer. Vos desitge unes falles 2014 plenes de felicitat i d'èxits festers. Vos desitge que l'alegria amb què avui haveu eixit als nostres carrers i places a anunciar-les vos acompanyen ja fins la nit de la crema. Vos convide a participar molt activament en tots els actes que s'han programat i que, acompanyant a Marta i a Anna, les nostres il·lusionades reines, repetiu el pregó i la crida que elles vos han fet, escampant-lo per tots els racons del nostre poble, per les rodalies, per les xarxes socials, per qualsevol lloc del món on tingueu un amic o un conegut, perquè el treball dels fallers, ara, quan està arribant març, ix als carrers de Borriana i paga la pena conèixer-lo de prop i contagiar-se del seu art i del seu humor. A tots els fallers i a totes les falleres, a tota la ciutat de Borriana, molt bones falles 2014.